Ui! Espera. Et donaré el poder que vols. Ja ho veuràs. Seràs molt i molt poderós. Ara, només depèn del que decideixis. Ja no hi és? Què ha sigut això? Vaja! S'ha acabat! Si tingués algun poder... Però si és una ombra... És aquest, el meu superpoder! Quin problema dius? Cap allà! Ei! Mira com se m'ha espantat! Que no m'has entès? Jo volia creuar tota aquesta zona sense que ens descobrís ningú! Mira, ja els tenim aquí! Maru, el teu tigre-sabre és una passada de ràpid, eh? M'encanta la Maru velocitat! Potser si us fusioneu encara serà més ràpid del que és ara. Doncs, Maru, fusionem? Vols dir que l'Hipolló ens podem fusionar amb més ombres a part de la d'en Shu? Això mateix. I així li donareu molt més poder a l'ombra original. Fusionar? Ai, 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 Maru, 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 Maru! Vinga, ara pugeu a sobre meu. Noto que tinc molta més força que abans, és increïble. Manusami! Podrem fugir així? Ho dubtes? Els hem deixat enrere? Em sembla que ara tinc l'habilitat de poder desaparèixer sense deixar cap rastre. Molt bé! Ara sí que podrem travessar aquesta zona! Ets un Maru pesat! Campament de la resistència controlat. Coronel Valenko, és impossible contactar amb el quarter general. Què vol dir, això? He intentat contactar amb algunes bases d'aquí a la vora, però a tot arreu estan igual. Es veu que les comunicacions s'han interromput de sobte. Què deu passar? Espero que no li hagi passat res al general Logi. Ara ho comprovo, senyor. Què és això? Què passa?
Senyor, ve de la base enemiga. Una força nova s'està enfrontant amb les ombres tipus 6. Però quina cosa? Vosaltres, passeu les imatges al monitor principal. Entesos. Però si és... Amplieu la imatge. Però si és una ombra... Això és massa! És genial! És magnífic! Al final he aconseguit un superpoder! Grau número 2. Foc contra l'ombra enemiga. Entesos. Ara sóc el millor. Us presento la meva nova força. Idiotes de Rosencreutz, ara veureu tot que sóc capaç. Ja hem travessat les muntanyes. Realment això ha sigut un vist i no vist. Molt bé. Els Rosencreutz no ens han pogut ni olorar. El combat encara no s'ha acabat. Què maro és allò? És una ombra? Una ombra? Però de qui maro és? Tigre sabre. Ens hi pots acostar sense que ens vegin? Tal com sóc ara, no és cap problema. I vols maro anar? Sí. Vull saber què passa allà. Molt bé, maro d'acord. Tigre sabre! Maro som-hi! Entesos.